Bé, bon dia. El programa, a continuació, ens obliga a tractar dos temes diferents. Un tema tecnològic que abordaran els meus companys a la una, i a partir d'ara prenc jo la paraula. El meu nom és Clara Velasco, soc professora de Dret Administratiu a la Universitat Pompeu Fabra, i la meva intervenció avui es centrarà en el tema dels límits al dret d'accés i en el reconeixement i garantia d'aquest dret a través de la llei catalana. En primer lloc, com sempre, m'agradaria donar les gràcies a l'Escola d'Administració Pública i als responsables de l'organització d'aquest curs per haver-me convidat a reflexionar amb vosaltres sobre algunes qüestions una mica complicades o complexes o de difícil interpretació que tenen una importància cabdal en aquests moments en els quals començarà a entrar en vigor la llei de transparència. A la ponència d'avui em centraré bàsicament en estudiar el dret d'accés, qui té dret d'accedir, a què es pot accedir, com es pot accedir, i parlaré també dels límits, encara que sigui de forma genèrica, a aquest dret. Bàsicament la meva intervenció es centrarà en la llei catalana, una llei de desenvolupament de la llei bàsica estatal, i quan s'escaigui aniré fent comparacions o tocs d'atenció quan els dos textos es contradiguin, al meu parer, en alguns casos, aparentment. Doncs, com sabeu, per problemes de temps no puc abordar tots els temes objecte de la llei que són d'interès en la meva ponència, però sí que intentaré almenys abordar aquells que són més rellevants. La primera qüestió que voldria tractar en aquesta intervenció és la necessitat de regular el dret d'accés i per què ara. Quin és el context que ens fa que el Parlament de Catalunya el 2014 finalment hagi aprovat una llei que reguli, empari i desenvolupi procedimentalment el dret d'accés? Doncs, bàsicament, hi ha una sèrie de circumstàncies: la crisi econòmica, la corrupció política, la desafecció política dels ciutadans, l'aprovació anterior un any abans d'una llei bàsica estatal, un moviment internacional sobre la bona administració, sobre les bones pràctiques en l'administració pública, sobre la lluita contra la corrupció. Hi ha programes de Nacions Unides sobre el tema, hi ha organitzacions internacionals no governamentals que estan lluitant per la implementació de bones pràctiques a tots els nivells de les administracions públiques, almenys en els estats desenvolupats i també en estats en vies de desenvolupament. Tot aquest magma d'influències obliga o ha obligat al nostre Estat i a la nostra comunitat autònoma a aprovar una normativa que es pugui equiparar a la normativa vigent en països del nostre entorn. D'acord? Aquesta és una de les característiques bàsiques de la normativa que s'ha aprovat. Ens posa al mateix nivell que la normativa que tenim en vigor en els països del nostre entorn. Com saben, jo em centraré avui en el dret d'accés a la informació pública. I el diferenciaré del que s'anomena publicitat activa. El dret d'accés a la informació pública és un dret reactiu, és la vessant reactiva de la publicitat. Una organització serà transparent quan publiqui, quan faci accessible tot el cabal d'informació pública que l'obliga la llei, del qual han parlat els meus companys anteriorment. Els 100 ítems que preveu la llei catalana s'hauran de posar a l'abast dels ciutadans, i només residualment, quan un ciutadà no pugui o no trobi accedir aquesta informació pública, podrà utilitzar el dret d'accés. Per tant, una organització serà transparent no només quan publiqui tot aquest cabal d'informació, sinó quan tracti i resolgui correctament les sol·licituds d'accés a la informació pública. Com caracteritzem aquest dret d'accés a la informació pública? La primera qüestió que cal que tinguem tots clara és que no és un dret fonamental. En el nostre Estat, el dret d'accés a la informació pública, tal com està configurat a la Constitució i tal com està configurat a la llei, no ha esdevingut encara un dret fonamental, encara que jo, a la meva opinió, puc dir que està en camí de ser-ho. D'acord? Per què dic que està en camí de ser-ho? Perquè tenim la normativa internacional que obliga, a través de l'article 10.2 de la Constitució, a interpretar els drets que estan en el nostre ordenament jurídic ja consagrats a la llum del que diuen els tractats internacionals i el dret de la Unió Europea, i en el dret de la Unió Europea, a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió, a l'article 42, el dret d'accés a la informació pública és un dret fonamental. Hi ha convenis europeus sobre accés a la documentació pública que el contextualitzen o que el configuren com a dret fonamental. Podria ser que el nostre legislador
l'hagués regulat amb una llei orgànica, aquesta era una opció que el legislador no va prendre, no va adoptar aquesta decisió, podria ser que el Tribunal Constitucional acabés destilant amb la seva interpretació que el dret d'accés a la informació pública és un dret fonamental per connexió amb el dret de llibertat d'informació i amb el dret de participació en els afers públics. D'acord? Per qualsevol d'aquestes vies, el dret que actualment és de desenvolupament legal podria esdevenir un dret fonamental. En l'ordenament jurídic català és curiós, si en repassem l'Estatut d'Autonomia del 2006, que en lloc està configurat o està consagrat el dret d'accés a la informació pública, sí que hi ha una referència al principi de transparència com a principi inspirador de l'actuació de l'administració de la Generalitat de Catalunya i de la resta d'administracions catalanes, però el dret com a tal no està referit a la redacció de l'Estatut d'Autonomia. De totes maneres, l'Estatut obliga a interpretar els catàlegs de drets d'acord amb la Constitució i amb els tractats que l'Estat espanyol hagi ratificat. Aquesta és la configuració del dret d'accés com a dret no fonamental, sinó com a dret de desenvolupament legal. El dret d'accés és un dret subjectiu, és un dret que s'ha atribuït a totes les persones. I aquesta és una característica essencial que el diferencia en certa mesura de la regulació que estableix l'article 105.b de la Constitució espanyola. A la Constitució espanyola diu tots els ciutadans podran accedir a arxius i registres. Ciutadans és un concepte restringit, jurídicament més restringit que el concepte de persona. D'acord? Persona és persona física, persona jurídica, estrangers. D'acord? Totes aquestes persones tenen dret a accedir a la informació. Com a dret subjectiu, que imposa una obligació a una tercera persona, la tercera persona serà el subjecte passiu del dret i aquestes persones seran les administracions públiques o una part important del sector públic. De fet, la jurisprudència, perquè nosaltres no venim d'un buit normatiu, la jurisprudència quan interpreta l'article 35 i l'article 37 de la llei 3092 ja havia ampliat els titulars del dret i els havia ampliat fins i tot a estrangers, a persones jurídiques. Per tant, el que fa la llei és, de fet, positivitzar la jurisprudència que ja s'havia dictat en relació a les normes que regulaven l'accés a arxius i registres administratius. Una novetat que introdueix la llei catalana en relació a la llei bàsica estatal és que el dret d'accés es pot exercir per ciutadans, per persones, per totes les persones, a partir dels 16 anys. D'acord? A la llei estatal no s'especifica l'edat de qui és el titular del dret d'accés o de qui el pot exercir. I aquesta especificació dels 16 anys, malgrat que en el Codi Civil de Catalunya i en el Codi Civil l'edat de 16 anys serveix doncs, per emancipar-se dels pares, per poder casar-se, etc., es contradiu amb la pràctica usual dels tribunals del contenciós administratiu que havien sempre interpretat que l'edat administrativa dels menors per voler i entendre eren els 14 anys. D'acord? Aquí hi ha una diferència entre el que explicita la llei i la nostra tradició jurídica i amb la nostra tradició jurisprudencial. Aquest dret subjectiu, que implica una posició de poder i una posició d'obligació, la posició de poder és el titular del dret i la posició d'obligació la tenen les persones destinatàries del dret, quan s'exerceix no està subjecte a cap motivació. I aquest és una característica essencial per entendre la magnitud de la nova regulació del dret. La persona que vol accedir a la informació pública no té per què justificar la seva sol·licitud d'accés. D'acord? I aquest és un element important. La motivació servirà després per ponderar si es pot produir l'accés o no. D'acord? Aquesta ponderació arrel de la motivació, segons alguns autors molt crítics amb la regulació que fa tant la llei espanyola com la llei catalana, diuen que és no entendre el dret d'accés. Per què? Perquè el dret d'accés, l'únic que ha de vetllar és pel major interès del públic en conèixer la informació o per l'altre veu o interès que estigui protegit i que s'hi pugui confrontar. D'acord? Però en aquesta ponderació no hi té res a veure la motivació de qui vulgui accedir a la informació. Les sol·licituds del dret d'accés tampoc han d'invocar cap norma. No s'ha d'invocar cap norma que empari el sol·licitant per poder-la exercir. D'acord? Vull accedir a aquest expedient sense més. D'acord? Per què ni quina norma m'empara. Aquestes qüestions són molt rellevants. Una vegada hem analitzat qui pot accedir a la informació pública i quines són les característiques del sol·licitant o de l'interessat en aquest procediment d'exercici del dret d'accés, el que cal reflexionar és a què pot accedir, és a dir, l'objecte del dret. D'acord?
Es pot accedir a la informació pública, però hem de saber què s'entén per informació pública. Al meu entendre, de les dues normes, tant de l'estatal com de la llei catalana, podem configurar un concepte d'informació pública que inclogui tota aquella informació desenvolupada per les administracions públiques, és a dir, elaborada per les administracions públiques en exercici de les seves potestats o de les seves funcions, i jo dic més, elaborada en exercici de les seves funcions o potestats de manera legítima. Tota aquella informació que derivi d'un ús il·lícit de les potestats administratives no hauria de ser considerada informació pública, s'hauria de destruir i en cap cas es podria utilitzar. D'acord? Per tant, informació pública elaborada o que estigui en poder de les administracions públiques, sempre que l'hagi adquirit o elaborat o confegit en exercici legítim de les seves funcions o de les seves potestats. Com veieu, el concepte d'informació pública és un concepte bastant més ampli que el concepte d'arxius i registres, que és el que consta a la Constitució i el que constava fins ara a la Llei de Procediment Administratiu Bàsica, la Llei 3092. Una altra qüestió important és saber que la informació pública, tal com la us he definit, ha de ser accessible amb independència del format en el qual aquesta estigui conservada, d'acord? Ja sigui format en paper, el format tradicional, o en format electrònic, o en qualsevol altre format que es pugui utilitzar. Jo parlo de que existeixen dos conceptes d'informació pública, un concepte genèric, que és el que us acabo de facilitar, tota informació elaborada per les administracions públiques en exercici de les seves funcions o que estigui en poder de les administracions públiques, ja sigui en poder fàctic, és a dir, que fàcticament la tingui a la seva disposició o que estigui en disposició d'obtenir d'altres subjectes obligats, com veurem després. Aquesta seria la noció d'informació pública genèrica i posteriorment parlem del que s'anomena informació pública o del que jo anomeno informació pública nominada. Quina és la informació pública nominada? Doncs tot aquest catàleg de tipus d'informació que estan subjectes a l'obligació de publicitat activa que recull la Llei Catalana de Transparència, Accés a la Informació Pública i Bon Govern. És a dir, tenim un concepte genèric d'informació pública i la llei catalana va especificant tipus d'informació pública que necessàriament seran objecte de publicitat activa. D'acord? Vist qui pot accedir i a què pot accedir, ens hem de preguntar qui està obligat a facilitar l'accés, qui és el subjecte passiu d'aquest dret subjectiu. Doncs aquí hem de fer una remissió a l'àmbit d'aplicació de la llei, regulat a l'article 3. Jo sempre em faig una interpretació el més acadèmica possible, si em permeteu l'expressió. Intento ser pedagògica en aquest punt, perquè hi ha discussions doctrinals i dogmàtiques arrel dels àmbits objectius d'aplicació de la llei, però jo, a la llum dels interessos de les persones que esteu aquí, administracions territorials, per tant, administració local i administració de la Generalitat de Catalunya, personificacions jurídiques instrumentals amb independència de la personalitat jurídica que tinguin, ja sigui pública o ja sigui privada, consorcis, mancomunitats, fundacions públiques, entitats amb autonomia garantida per llei, entenguis aquí el que considereu oportú, societats mercantils, d'acord? Societats mercantils. I aquests serien els subjectes passius públics de l'àmbit d'aplicació de la llei. També tenim dos subjectes privats, que serien a través de la seva administració pública responsable. Jo crec que la llei aquí podria haver afinat una mica més què vol dir això d'administració pública que sigui responsable. D'acord? Doncs també estan obligats a facilitar informació les persones jurídiques o físiques que exerceixin funcions o potestats públiques, i les persones físiques o jurídiques que prestin serveis d'interès general. Aquests subjectes privats que tenen una relació amb les administracions públiques hauran de facilitar la informació necessària perquè qui vulgui pugui exercir el dret d'accés, però l'exercirà davant de l'administració responsable i no davant d'aquestes personificacions, d'aquestes persones jurídiques privades. Per què? Bàsicament perquè el procediment que analitzarem més endavant, el procediment d'accés a la informació pública, és un procediment pensat perquè sigui desenvolupat i gestionat per administracions públiques. No està pas pensat perquè sigui posat en marxa o desenvolupat o perquè el tramitador sigui una empresa privada. Vist a què es pot accedir i vist qui està obligat a facilitar l'accés, ens hem de preocupar ara d'esmentar, ni que sigui
de manera bàsica, els límits del dret d'accés. El dret d'accés en cap cas, ni en el nostre ordenament jurídic ni en l'ordenament jurídic comparat, i en la norma que ha servit de referència pels nostres dos legisladors, pel legislador estatal i pel legislador català, que és el Conveni Europeu d'Accés als Documents Públics, aquesta norma obliga a qualsevol legislador que vulgui formar part o vulgui ratificar aquest conveni, obliga a establir uns límits. Per tant, com dic, el dret d'accés a la informació pública no és unímode, està limitat per altres béns o drets que són també dignes de protecció. Com sabeu, a l'article 105 de la Constitució espanyola, quan es parlava del dret d'accés a arxius i registres, ja se'ns especificava un seguit de limitacions que condicionaven o modulaven l'accés a la informació registrada o arxivada en els arxius públics. Recordarem breument que es tractava de la seguretat i de la defensa de l'Estat, de l'esclariment de delictes o de la intimitat de les persones. Aquesta era la llista mínima que el constituent, el 78, havia pensat com a límit al dret d'accés a arxius i registres de l'administració pública. Amb tot, aquesta llista s'ha considerat escassa a la vista d'altres drets que són també dignes de tutela, d'altres interessos que també són dignes de tutela i a la llum, com dic, de tots els tractats internacionals i de la normativa de dret comparat dels nostres veïns del nostre entorn jurídic. Amb la qual cosa el legislador, tant el legislador català com el legislador espanyol, no podien fer altra cosa que desenvolupar una mica més quins són els límits que es poden utilitzar per modular, per condicionar l'accés a la informació pública. Una primera qüestió que ha de quedar clara és que els límits estan esmentats a la llei. Tenim un catàleg de límits, però no estan ni definits ni desenvolupats. Aquesta tasca de definició o de desenvolupament vindrà donada per qui? Pels òrgans de garantia del dret d'accés. En un primer terme, serà la pròpia administració, subjecte passiu del dret, la que dirà si regeix el límit o no regeix el límit i interpretarà la llei i les circumstàncies del cas per facilitar l'accés o per denegar-lo o per facilitar-lo parcialment. D'acord? Posteriorment serà la Comissió de Garantia del Dret d'Accés, si s'interposa el recurs potestatiu davant d'ella, qui acabarà de precisar els contorns d'aquests límits establerts a la llei. I finalment, com no pot ser d'una altra manera, acabaran sent els jutges del contenciós administratiu els que acabin de precisar l'abast de cadascun d'aquests límits. Per tant, el que puguem dir als autors doctrinals o als estudiosos universitaris, sempre quedarà condicionat per la interpretació concreta que es faci de cadascun d'aquests límits, cas per cas, per les persones que així ho tenen encomanat per la llei. Una altra qüestió que ha de quedar clara quan parlem dels límits és que s'han d'aplicar ad casum, és a dir, cas per cas. No hi ha dos casos del dret d'accés que siguin iguals, idèntics, d'acord? Tot i que s'hi assemblen, òbviament, s'hauran de tractar totes les sol·licituds d'accés d'acord amb el principi d'igualtat i de prohibició de discriminació, d'acord? Però els límits no es poden aplicar, com dic, en abstracte, sinó que s'han d'aplicar vistes les circumstàncies del cas, d'acord? I les matèries que s'especifiquen tant a la llei catalana com a la llei espanyola no s'apliquen en bloc, sinó que s'han de verificar també cas per cas. Una altra qüestió quan apliquem o interpretem els límits del dret d'accés a la informació pública és que es prohibeix l'analogia, és a dir, són els que estan a les lleis, ja siguin a les dues lleis bàsiques, a la llei estatal o a la llei catalana o altres lleis sectorials que siguin d'aplicació, perquè aquesta és una altra qüestió important a tenir en compte. Quan parlem de límits parlem dels que estan configurats a la llei bàsica estatal i a la llei catalana, però aquestes dues lleis obren la porta a l'aplicació, quan s'escaigui, d'altra normativa sectorial reguladora d'accés a tipus d'informació pública específics. Doncs els límits que estiguin previstos en aquestes lleis sectorials també seran d'aplicació. D'acord? I com ja he dit, els límits que consten a les dues lleis, tant a la catalana com a l'espanyola, són els que es troben usualment a les normes jurídiques del nostre entorn europeu i de l'entorn dels països més avançats en matèria d'accés a la informació pública i de transparència. Si analitzem ara en concret els dos articles que recullen els límits del dret d'accés a la informació pública, trobem que estan recollits a l'article 14 a la llei bàsica estatal i els trobem recollits a l'article 21 de la llei catalana. Quan llegim en una primera lectura dels dos catàlegs de drets, veurem que no coincideixen. La llei catalana en té alguns que no estan recollits a la llei espanyola i viceversa.
D'acord? Alguns són fàcilment, algunes d'aquestes contradiccions són fàcilment explicables. Per exemple, quan la llei bàsica estatal diu es podrà limitar el dret d'accés quan accedir a la informació suposa un perjudici per a la seguretat nacional, per a la defensa, per a les relacions exteriors, per a la política econòmica i monetària, aquesta ha estat cedida a la Unió Europea, per tant, no sé per què s'inclou aquest límit, si Espanya ja no té competència en aquesta qüestió, però seguretat nacional, defensa i relacions exteriors, òbviament, són competències exclusives de l'Estat i no tenen per què estar regulats amb una norma autonòmica. Per tant, aquests és lògic, és ben normal que no els hagi recollit el legislador català. Després hi ha d'altres, com la seguretat pública, la prevenció, investigació i sanció d'il·lícits penals, administratius o disciplinaris, o la igualtat de les parts i la tutela judicial efectiva. Aquests tres estan igualment recollits tant a la llei catalana com a la llei, espanyola. També el secret professional i la propietat industrial i intel·lectual també estan recollits en ambdues normes i aquí no hi ha, a parer meu, cap tipus de contradicció. El que és cert és que la llei catalana inclou, per exemple, els drets dels menors d'edat i la intimitat i els altres drets privats legítims. Aquí sembla que el legislador català estigui incloent dos límits no previstos a la normativa espanyola, però de fet el que està fent el legislador català és simplement completar la llista prevista a la llei estatal i, a més, només està incloent previsions que ja estan en vigor amb la Llei Orgànica de Protecció del Menor o amb la Llei Orgànica de Protecció de l'Honor o la pròpia imatge. Només està traslladant algunes previsions d'aquestes normes a la seva pròpia llei, però aquestes lleis regeixen tant per les administracions catalanes, per l'autonòmica o per la local, com per a la legislació estatal, encara que el legislador estatal no l'hagi inclòs expressament en el seu catàleg de límits. D'acord? Per tant, jo dic, la lectura que se'n pugui fer dels dos catàlegs de límits és una lectura que pot ser perfectament integradora. D'acord? D'altra banda, si hi ha algun límit que no està previst a la legislació de desenvolupament catalana, però sí està previst a la legislació bàsica estatal, òbviament la legislació bàsica estatal té força per desplaçar la legislació catalana, amb la qual cosa estan plenament vigents tant els límits de la legislació bàsica estatal com els límits de la legislació bàsica de la legislació de desenvolupament catalana. Més enllà dels límits, hi ha causes d'inadmissió de les sol·licituds d'accés. I aquí, per exemple, una qüestió que l'abordarem després, però que ja avanço, és que aquelles sol·licituds d'accés que siguin reiteratives o abusives són inadmissibles amb la llei espanyola, amb la legislació espanyola. Però aquesta causa d'inadmissió no està prevista a la llei catalana. Això vol dir que les sol·licituds d'accés que siguin abusives o que siguin insidioses no es poden inadmetre? Doncs sí que es poden inadmetre perquè, òbviament, està prevista la legislació bàsica catalana i els drets locals poden utilitzar qualsevol de les dues normes per justificar les seves decisions. D'altra banda, quan jo proposo fer aquesta interpretació integradora de les noves normes, hem de tenir molt clar quina és la distribució de competències en aquesta matèria. És a dir, una cosa que hem de tenir clara és que l'Estat espanyol, quan aprova la llei de transparència, està aplicant el 149.1, el 149.1.18 i el 149.1.13. No em detindré ara a explicar l'abast d'aquests tres títols, però està parlant de posicions bàsiques d'igualtat de tots els ciutadans amb independència del territori on habitin, està parlant de règim jurídic de les administracions públiques i del procediment administratiu comú, i dins d'aquest títol, règim jurídic de les administracions públiques i procediment administratiu comú, es pot incardinar perfectament la regulació del dret d'accés. Per tant, seria un abús competencial per part del legislador autonòmic de passar o imposar altres límits diferents dels previstos per la legislació bàsica estatal. Vull dir que hi ha tot un tema de competència sobre el que pot fer i el que no pot fer, vista la regulació bàsica, el legislador català. I una altra qüestió important quan parlem de límits és que els límits segueixen el document o segueixen les dades o segueixen la informació. Això vol dir que si la Generalitat de Catalunya o un ens local té informació que prové d'una altra administració pública, l'accés a la qual està limitada per un dels límits previstos, ja sigui la seguretat nacional, la defensa, la política monetària o econòmica,
Per molt que el document estigui en poder de l'administració de la Generalitat de Catalunya, aquest document o aquesta informació continua sense ser accessible. D'acord? És a dir, els límits persegueixen a la informació, amb independència de quina sigui l'administració que efectivament la tingui en el seu poder. Més enllà de parlar d'aquests límits, d'esmentar aquests límits que he citat de l'article 14 i de l'article 21 de la llei, es fa un tractament específic sobre el dret d'accés i les dades personals. I en aquest àmbit trobem una distinció clara entre les dades personals sense més i aquelles dades personals que es diuen especialment protegides. D'acord? Quan a l'article 23 la llei catalana estableix un límit absolut a l'accés a dades especialment protegides, s'està referint a aquelles dades relatives a la ideologia, afiliació sindical, religió, creences, origen racial, salut, vida sexual i les relatives a la comissió d'infraccions penals o administratives que no comportin amonestació pública de l'infractor. Aquestes dades, configurades com a especialment protegides, no són mai accessibles amb una excepció, que l'afectat per la dada hagi donat per escrit el seu consentiment. És a dir, el dret a protecció de dades personals no esdevé un mur infranquejable pel sol·licitant d'accés sempre i quan aquest tingui per escrit el permís de l'afectat per accedir a aquestes dades. I aquest permís per escrit s'ha d'annexar a la sol·licitud. D'acord? L'article 15.1 de la Llei Bàsica Estatal també limita a l'accés a les dades especialment protegides. I aquí em fa una doble distinció. En un primer punt diu que la ideologia, l'afiliació sindical, la religió o les creences, les dades relatives a totes aquestes qüestions, no es poden accedir, de nou, amb una excepció, amb consentiment per escrit, però afegeix, però no cal aquest consentiment si les dades ja han estat revelades al públic per part de la persona interessada. Si aquestes dades ja són de públic coneixement, no caldrà adjuntar el permís per escrit a la sol·licitud d'accés. Fa una altra diferenciació, aquestes són un tipus de dades, però després hi ha dades relatives a l'origen racial, a la salut, a la vida sexual, o les dades relatives a la comissió d'infraccions penals o administratives que no comportin l'admonestació pública de l'infractor. Aquest segon tipus de dades, que la llei catalana les tracta juntament amb les altres, en el cas de la legislació espanyola diu no són accessibles, excepte si hi ha permís, o excepte si hi ha una norma en rang de llei que habiliti l'accés. En aquest cas, també decau el límit a l'accés a aquest tipus de dades. Però què passa amb la resta de dades personals que no són especialment protegides? Doncs en aquest cas també tenen elements específics de protecció que estan regulats a l'article 24 de la llei catalana i als articles 15.2 i 3 de la llei bàsica estatal. Per norma general, en relació a aquella informació de caràcter administratiu que sigui considerada informació pública, amb dades merament nominatives del personal al servei de les administracions públiques, aquí la llei catalana ho diu molt clarament, aquesta informació ha de ser accessible. D'acord? Les dades merament nominatives del personal al servei de les administracions públiques han d'estar obertes al públic, amb una excepció, sempre i quan no hagi de prevaldre un dret fonamental, el dret a l'honor, a la pròpia imatge o a la intimitat. En qualsevol d'aquests casos preval el no accés a la dada, la limitació del dret d'accés, però si no concorre a cap d'aquests drets fonamentals, aquestes dades haurien d'estar directament disponibles al públic. Altra informació administrativa que contingui dades de caràcter personal però que no afecti el personal, que no siguin dades identificatives o nominatives del personal al servei de les administracions públiques, en aquests casos el que ens diu la llei és que s'ha de fer una ponderació raonada i motivada entre l'interès públic de la divulgació de les dades i de la reproducció d'aquestes dades o d'aquesta informació i el dret de les persones afectades. Aquesta ponderació, que no interpretació, sinó que és posar en una balança què preval o què ha de prevaldre, quin és el dany efectiu que es pugui infligir a la persona que es pugui veure afectada per la revelació d'aquestes dades i quin és l'interès que el públic conegui i quin és l'impacte que aquesta revelació de dades pugui tenir en l'opinió pública, doncs s'haurà de ponderar aquestes dues qüestions per facilitar o per limitar o modular l'accés en aquests casos. Una qüestió important és que quan parlem de dades
de caràcter personal. Un cop hem donat accés a un document o a una informació que conté dades de caràcter personal, ja siguin especialment protegides o ja siguin les altres dades de caràcter personal, en aquests supòsits, el tractament posterior d'aquestes dades que en faci la persona que ha sol·licitat l'accés a la informació queda subjecte a la Llei Orgànica de Protecció de Dades. I aquest és un element que s'hauria de fer constar amb la resolució quan l'administració atorga l'accés a un document o a una informació que conté dades de caràcter personal, a part de dir-li, efectivament se li ha concedit l'accés, se li ha de dir i consti, o se li hauria de dir que consti, que l'ús que en faci d'aquestes dades vostè queda subjecte al que disposi la Llei Orgànica de protecció de Dades. Hem repassat el catàleg de límits, ens hem detingut un moment a parlar del tractament de les dades especialment protegides i de les altres dades de caràcter personal, i ara m'agradaria reflexionar uns minuts sobre com cal aplicar aquests límits. Els límits, tal com estan explicats o com estan explicitats a la llei, són límits genèrics, d'acord? Com he dit abans, s'han d'aplicar cas per cas. I com els aplicarà tant l'administració pública com la Comissió de Garanties del Dret d'Accés, com faran els tribunals? Doncs en primer lloc han d'aplicar el que s'anomena el test del perjudici. És a dir, quin perjudici causo amb l'interès públic, si dono l'accés o si no el dono, i quin perjudici causo a un tercer que pugui veure's afectat per la revelació de la informació que s'hagi sol·licitat, a la qual s'hagi sol·licitat accés. Òbviament, aquest judici, aquest test del perjudici, que s'ha de fer, com dic, de manera obligatòria, és un judici que s'haurà de fer en abstracte. És el potencial dany que es pugui infligir a drets de tercers o a béns o a drets de persones que es puguin veure afectades per la revelació de la informació. Òbviament, com dic, és abstracte perquè el dany efectiu només es podrà comprovar un cop s'hagi donat l'accés, d'acord? Però en qualsevol cas, aquest judici abstracte s'ha de fer com a primera tècnica interpretativa per a poder aplicar els límits. La segona tècnica per verificar si hem de concedir accés o no hem de concedir accés a la informació pública és el que s'anomena ponderació. Aquesta no és una tècnica interpretativa, és posar en una balança dos béns o dos drets o interessos que siguin contradictoris i establir un judici de preeminència. Quin ha de prevaldre sobre l'altre? No és una tècnica d'interpretació, com dic, és una tècnica de jerarquització de béns o de drets. D'acord? Les lleis, l'article 15 de la llei estatal i l'article 24.2 de la llei catalana ens donen alguns elements per poder realitzar aquest judici ponderatiu. Doncs la llei estatal ens diu es podrà valorar el transcurs del temps, la justificació de qui vol accedir a la informació, el menor perjudici dels afectats per l'accés de dades de caràcter personal o la major garantia dels drets de les persones afectades per la intimitat, la seguretat, ja siguin menors d'edat, etc. És a dir, la llei ens diu quan s'hagi de ponderar si s'ha de donar l'accés, si ha de prevaldre el dret d'accés o ha de prevaldre qualsevol dels altres béns o drets protegits, s'hauran de tenir en compte aquests elements. La llei catalana ens diu també es podrà utilitzar per realitzar aquesta ponderació doncs el termini transcorregut, la finalitat de l'accés i les garanties que el sol·licitant pugui oferir respecte al tractament de les dades que continguin els documents als quals se'ls ha facilitat l'accés. Finalment, la tercera tècnica que hem d'emprar quan volem aplicar aquests límits és la tècnica de la proporcionalitat. La proporcionalitat per què? Perquè les dues lleis regulen el que s'anomena accés parcial a la informació. Si una part d'un document, d'un expedient, conté dades especialment protegides, no tenim el consentiment del tercer afectat, però la resta de l'expedient o la resta de la informació són accessibles d'acord amb la llei, es donarà accés a la part d'acord que es pugui revelar públicament, mentre que l'altra part hauria de quedar reservada. La llei diu quan s'apliquin els límits s'hauran de fer de forma proporcional i s'haurà de facilitar l'accés parcial a les dades. Vistos els límits i els principis d'aplicació, cal parlar o cal tractar ara sobre el procediment per exercir el dret d'accés. Aquesta és una de les qüestions que a mi em semblen més rellevants de la normativa catalana i de la normativa bàsica estatal, perquè per fi
tenim no només regulat el dret, sinó que tenim regulat el procediment per exercir aquest dret, i el procediment, com sempre diem, és una garantia per a l'exercici de qualsevol dret, perquè com vosaltres sabeu perfectament, abans teníem recollit el dret d'accés a arxius i registres, articles 35 i 37 de la Llei 30, però no hi havia un procediment específic més enllà de la normativa arxivística o de la Llei de Patrimoni de l'Estat, de Patrimoni Històric, que ens permetés exercir aquest dret. Amb la nova regulació, per fi tenim desenvolupat tota una sèrie de tràmits que s'han de desenvolupar i tenim regulats els terminis per resoldre el procediment i altres incidències que puguin anar sortint, i d'aquesta manera, al meu entendre, es garanteix de la millor forma possible l'interès del sol·licitant. Òbviament, el procediment per exercir el dret d'accés s'inicia amb una sol·licitud que haurà de ser nominada. En el nostre ordenament jurídic, nominativa, en el nostre ordenament jurídic estan prohibides les sol·licituds d'accés a la informació pública a les quals no es pugui identificar la persona que exerceix el dret. D'acord? Aquesta és una opinió unànime per part de la doctrina administrativista. Normalment la sol·licitud s'adreça a l'administració competent, és a dir, a l'administració que el sol·licitant considera que està en poder, que té en el seu poder la informació o les dades. D'acord? En el cas de la legislació catalana s'explicita que si l'òrgan que rep la informació no és l'òrgan competent per facilitar-la, haurà de derivar aquesta sol·licitud en 15 dies a l'òrgan que consideri competent i haurà de notificar aquesta qüestió al sol·licitant. I en el cas de que l'administració de la Generalitat consideri que és una altra administració la que té en el seu poder la informació, notificarà al sol·licitant d'accés d'aquesta circumstància i arxivarà la seva sol·licitud. Quan l'administració pública, ja sigui l'administració de la Generalitat o l'administració local, rep la sol·licitud, ha de verificar que la sol·licitud és completa. I quan dic que és completa és que conté la identificació del sol·licitant, d'acord? On verificarà si a la sol·licitud s'ha fet constar de manera clara quina és la informació a la qual vol accedir, d'acord? I no cal, com he dit abans, que aquesta sol·licitud estigui motivada. Si la sol·licitud és imprecisa, qui ha de fer l'administració pública que rep o l'òrgan que rep la sol·licitud? Doncs té l'obligació, d'acord amb la llei catalana i d'acord amb la llei bàsica, de facilitar assessorament al sol·licitant per acabar de concretar a quina informació s'està referint. El sol·licitant, òbviament, no ha d'identificar cap expedient administratiu en concret o cap actuació administrativa en concreta de la qual derivi la informació. És a dir, simplement ha de concretar a quin tipus d'informació o a quin document en concret vol accedir. Vista la sol·licitud, podem parlar, abans us he avançat, podem analitzar les causes que podrien motivar la inadmissió d'aquesta sol·licitud. Estan regulades a l'article 29 de la Llei Catalana. I en aquest supòsit, quan utilitzem una causa d'inadmissió per denegar la sol·licitud d'accés, la inadmissió serà, òbviament, motivada i notificada al sol·licitant. I quan podrem inadmetre? Doncs quan la sol·licitud s'adreci per consultar notes, esborranys, resums, opinions o qualsevol altre document de treball intern sense rellevància o interès públic. Aquest document de caràcter intern sense rellevància o interès públic, això pot ser un veritable cavall de Troia. Per què? Perquè l'administració en aquest punt és jutge i part. Ella serà la que determini si una nota, un esborrany o un informe tenen o no tenen rellevància jurídica. Amb això sí que haurem d'estar molt atents a quina és la interpretació que fa d'aquest concepte jurídic indeterminat el Consell de Garanties del Dret d'Accés i el que acaba interpretant la jurisprudència. En qualsevol cas, aquests documents que no tenen rellevància pública, d'acord, poden ser, com dic, poden ser una causa que inadmeti, que justifiqui la inadmissió de la sol·licitud. Una altra causa d'inadmissió de la sol·licitud és ni tan sols avaluo la sol·licitud, sinó simplement la inadmeto, no li dono tràmit, d'acord? Són les que necessitin una tasca complexa d'elaboració o reelaboració. Tasca complexa d'elaboració o reelaboració. Aquesta causa d'inadmissió, al meu entendre, s'hauria d'interpretar de manera restringida. Per què? Perquè almenys les administracions públiques, les autonòmiques
i alguns ens locals, ja siguin els municipis de gran població, les diputacions, etc., tenen, no parlo dels petits municipis, però tenen a la seva disposició tant el personal com els mitjans per poder tractar de manera adequada doncs, tot el cabal d'informació pública que generen o que utilitzen en el desenvolupament de les seves funcions. Amb la qual cosa, utilitzar de manera continuada o reiterada aquesta tasca complexa de l'elaboració de la informació per denegar les sol·licituds d'accés doncs, podria ser, de nou, una utilització una mica, en castellà, torticera de la regulació jurídica. Una altra causa que justificaria la inadmissió de la sol·licitud d'accés seria tota aquella informació que estigui en fase d'elaboració i que s'hagi de publicar en el termini de 3 mesos. Si la informació està en fase d'elaboració i s'ha de publicar en els propers 3 mesos, se li comunica aquesta circumstància al sol·licitant i se li remet doncs, a la propera publicació de la informació. Però si llegim a contrari aquesta previsió de l'article 29 de la llei catalana, podem dir, encara que estigui en fase d'elaboració, però no s'hagi de publicar previsiblement en els propers 3 mesos, s'hauria de donar accés. Encara que sigui a les dades desagregades, d'acord? O encara que sigui un accés parcial, si interpretem teleològicament la norma, d'acord? Com us he comentat abans, quan a la llei catalana no s'ha inclòs com a causa d'inadmissió aquelles que siguin sol·licituds manifestament repetitives o manifestament abusives, que estan previstes a l'article 18.1 de la llei estatal, podeu considerar que s'aplica igualment, és a dir, aquest és un criteri que sí que podeu utilitzar, d'acord, per denegar les sol·licituds. I finalment també queden excloses com a causa d'inadmissió totes aquelles que siguin consistents en informes o en actes d'assessorament jurídic. Aquests informes jurídics o actes d'assessorament jurídic que us poden sol·licitar les persones sol·licitants, doncs també queden excloses a no ser que hi hagi una norma de caràcter sectorial que especifiqui aquesta obligació de dictaminar jurídicament una qüestió concreta. Com s'han de tramitar aquestes sol·licituds d'accés? Els companys que em seguiran en l'ús de la paraula explicaran des d'un punt de vista tecnològic com es podran tramitar aquestes sol·licituds d'accés, però el que diu la llei bàsicament és que s'han de poder tramitar utilitzant la signatura electrònica, que totes les administracions públiques en el portal de la transparència hauran de posar a disposició dels ciutadans doncs, un formulari senzill, fàcilment accessible, perquè puguin exercir el seu dret, i a més es diu reglamentàriament es podran regular altres mitjans per poder exercir el dret d'accés. Una qüestió important és que si la sol·licitud d'accés afecta a drets de tercers i aquests són fàcilment identificables per l'administració pública, aquests tercers interessats en el procediment hauran de ser cridats per l'administració per tal que en el termini de 10 dies a la llei bàsica estatal puguin formular al·legacions. Si són fàcilment identificables o estan identificats. Aquest termini de 10 dies que regula o que estableix la llei catalana difereix del que està previst a la llei bàsica estatal. La llei bàsica estatal es diu termini de 15 dies per presentar al·legacions per tercers que es puguin veure afectats. I en aquest punt, jo em pregunto, el tercer afectat amb quina norma queda en millor posició? A la que li permet formular al·legacions en 15 dies o a la que li permet formular al·legacions només amb el termini de 10 dies. Òbviament, en aquest supòsit, no estem parlant de que la norma catalana de desenvolupament millora la posició del ciutadà, sinó que la posa en una posició inferior a qualsevol altre ciutadà que es vegi en la mateixa situació en qualsevol altra comunitat autònoma. Amb la qual cosa, aquest termini en concret jo crec que pot quedar perfectament desplaçat pel que disposa la normativa bàsica estatal. Aquí tornem a estar en un tema de competències. Si això és una especificitat del procediment que pot regular vàlidament la comunitat autònoma o si és una qüestió bàsica que afecta la regulació del dret d'accés i, per tant, únicament la pot regular de manera uniforme i homogènia l'Estat per tots els ciutadans de l'Estat. En aquest supòsit, com dic, tenim una contradicció que al meu entendre podeu salvar aplicant perfectament la llei bàsica estatal. Sabeu que la llei catalana no ha estat recorreguda davant del Tribunal Constitucional, això no impedeix que en el futur hi haurà qüestions d'inconstitucionalitat plantejades pels jutges perquè hi ha alguns punts que tenen, com dic, discrepàncies.
Aquest tràmit que permet al·legacions a tercers afectats que es puguin veure, com dic, immersos en el procediment d'accés, és un termini, aquests 15 dies o aquests 10 dies de la llei catalana, és un termini que permet la suspensió de la tramitació del procediment i aquesta circumstància s'ha de notificar al sol·licitant d'accés. Vist com hem de tramitar la sol·licitud, hem de determinar qui pot resoldre o qui ha de resoldre, millor dit, la sol·licitud d'accés. Això ho tenim regulat a l'article 32 de la llei catalana. A l'administració de la Generalitat doncs, seran els òrgans superiors jeràrquics dels serveis o unitats que disposin de la informació. Aquests són els òrgans que identifica la llei catalana com a els responsables de resoldre aquestes sol·licituds. Per a l'administració local, què disposa la llei catalana? Doncs diu que seran els òrgans que determinen les seves normes d'organització pròpies, d'acord? I si no, en defecte de previsió pròpia, seran els alcaldes o els presidents de la corporació i aquesta competència es diu que serà delegable. D'acord? Per tant, és una competència que podrà delegar en qualsevol altre òrgan del municipi o de l'entitat local. En el cas de les altres personificacions del sector públic, com us he dit, fundacions, consorcis, mancomunitats, entitats que tenen autonomia garantida especialment per llei, etc. En aquests casos doncs, seran els òrgans de direcció o govern o els òrgans de representació i direcció, ens diu la llei. Quin és el termini que tenen aquests òrgans per resoldre la sol·licitud? Doncs tenen el termini d'un mes. I en aquest supòsit, el que ens venen a dir els convenis internacionals i la normativa dels ordenaments jurídics del nostre entorn és que el termini ha de ser raonable. Un mes és raonable? En podem discutir després. Vosaltres teniu la visió de la pràctica i jo tinc la visió de la teoria, òbviament. Un mes és suficient? Per poc o per molt? En podem parlar després. Aquest mes es pot prorrogar en 15 dies, diu la legislació catalana de desenvolupament, diu es pot prorrogar en 15 dies, sempre i quan la sol·licitud d'accés sigui d'una complexitat tal o el volum d'informació al qual s'hagi d'accedir sigui tal que justifiqui, s'ha de motivar l'ampliació del termini per resoldre. D'acord? En canvi, amb la legislació espanyola, la llei bàsica estatal, el termini es pot prorrogar un mes sencer. I aquí tornem a tenir una contradicció sobre els terminis que estan present amb les dues normes. En aquest cas, la pròrroga d'un mes juga a favor de l'administració i no a favor del sol·licitant d'accés que podrà veure demorada la seva sol·licitud encara per un mes més. D'acord? La resolució, en qualsevol cas, sigui el termini de un mes i 15 dies o sigui el termini finalment si s'ha prorrogat de dos mesos, la resolució ha de ser per escrit, òbviament. La llei catalana us incita a que totes les resolucions siguin de caràcter positiu, és a dir, que s'empari el dret d'accés i que se li doni satisfacció, d'acord? Sempre i quan no concorri una excepció o un dels límits als quals hem fet referència amb anterioritat. La llei catalana obliga a motivar, i també ho fa la llei espanyola, concretant les previsions de la llei 30, en alguns casos concrets. Ens diu, caldrà motivació quan es denegui la sol·licitud, òbviament, quan es doni un accés parcial a aquesta sol·licitud, és a dir, a una part de la informació, a una part de l'expedient o del document sí i a la resta no, perquè queda reservat ja que concorre algun dels límits previstos, d'acord? Les que s'estimen, però s'ha produït una oposició de tercers, és a dir, el tercer que presenta al·legacions mostra la seva negativa a que aquesta informació sigui revelada, però tot i així l'administració pública empara el dret d'accés i respon positivament a la sol·licitud. En el cas que hi hagi oposició de tercer, l'administració ha de fer-ho constar a la sol·licitud, a la resolució que resol el procediment. I finalment, també haureu de motivar totes aquelles resolucions en les quals es canviï el format d'accés a la informació. Doncs si el sol·licitant ho demana electrònicament i ho faciliteu per escrit, o viceversa, doncs en aquests casos també s'ha de motivar per què canvieu de format respecte al format que ell o ella us ha sol·licitat. La llei preveu que aquesta notificació es pugui vehicular a través de mitjans electrònics si la sol·licitud s'ha realitzat per aquesta via. Òbviament, hi ha un consentiment tàcit a l'utilització dels mitjans electrònics perfectament emparat per la llei 11/2007. D'acord? Hi ha una qüestió important que ens reiteren les dues lleis, que és que no cal motivar
la denegació de l'accés quan la mera indicació de l'existència d'aquestes dades pugui col·lidir amb un dels límits que estan previstos. És a dir, si el fet de dir-li al sol·licitant, miri, aquesta informació existeix, posa en perill doncs, la seguretat, la defensa, la política monetària, posa en perill el medi ambient o qualsevol dels altres límits previstos, en aquests casos no cal ni motivar la desestimació de la sol·licitud. Aquest és un límit, aquesta és una causa de no motivació que està prevista tant aquí com a qualsevol altre dels ordenaments jurídics amb dret comparat que analitzeu. D'acord? I finalment, jo no us he comentat, anteriorment quan parlava dels límits perquè ho voldria tractar ara, és el tema de l'existència del límit de la propietat intel·lectual o de la propietat industrial. Aquí els arxivers i les persones que hem format part de la Comissió Nacional d'Accés, Avaluació i Tria Documental teníem un criteri, que és que qualsevol document que estigués en un arxiu o en un registre administratiu, per tant públic, era accessible. I si algun d'aquests documents estava subjecte a drets de propietat intel·lectual o de propietat industrial, els hi podíem donar accés, no còpia, que són dues coses diferents, se'ls podia donar accés i se'ls advertia de que ells eren els responsables del tractament posterior i de la vigència de les lleis de propietat intel·lectual o industrial. Però no se'n feia responsable l'administració pública, que en el nostre entendre estava obligada a facilitar aquest accés. Ara el que diu la llei és que si regeixen aquests límits, l'administració pot denegar l'accés i quan resol el procediment, si ho sap, si coneix aquesta circumstància, ha d'especificar-li al sol·licitant qui és el titular dels drets de propietat intel·lectual o de propietat industrial. Aquesta és una de les altres qüestions que ha estat bastament criticada per la doctrina, tant amb la llei catalana com amb la llei espanyola. Justament per què? Perquè considerem que si el document forma part d'un expedient o d'un arxiu administratiu o d'una base de dades administratives, sigui el format que sigui en el qual aquesta informació estigui conservada, això òbviament hauria de ser accessible. I que regeixin els drets de propietat intel·lectual, perquè els drets de propietat industrial són una altra cosa, però els drets de propietat intel·lectual, l'accés no vulnera el dret de propietat intel·lectual. Algú podria dir, bueno, és que el dret moral de l'autor a que l'obra no sigui consultable, però això serien casos absolutament mínims o ínfims en l'àmbit de les administracions públiques. En aquests supòsits sempre s'havia, aquesta era opinió unànime, diríem, tant dels arxivers com dels juristes que ens havíem dedicat a aquestes qüestions, es donava accés o s'havia de facilitar l'accés, no s'havia de per què facilitar còpia, però sí que se li havia d'advertir al sol·licitant que finalment accedia a aquesta informació de que ell era responsable a la llum de la llei de propietat intel·lectual de l'ús que en fes d'aquesta documentació. Aquesta interpretació que s'havia fet tradicionalment a Catalunya i a la resta de l'Estat doncs ha vingut a ser alterada per la regulació legal que us acabo de comentar. Finalment, perquè estic al final de la meva intervenció i tindrem una estoneta per realitzar un petit debat o perquè reflexionem tots plegats sobre algunes de les qüestions que he anat apuntant al llarg de la intervenció, finalment m'agradaria referir-me al tema del silenci administratiu. Com sabeu, aquí hi ha una contradicció clara i flagrant de les dues normes. D'acord? Hi ha una contradicció específica i directa perquè la llei bàsica estatal, la llei de transparència estatal, ens diu quan l'administració pública en el termini d'un mes i si es prorroga de dos mesos no hagi satisfet o no hagi resolt la sol·licitud d'accés, hem d'entendre desestimada la sol·licitud, silenci negatiu, molt criticat per la doctrina. I la llei catalana, al contrari, ens diu passat el mes o el mes i mig des de que s'hagi registrat la sol·licitud, si no se li ha donat una resposta explícita, el sol·licitant haurà d'entendre estimada la seva sol·licitud. I aquí ens genera doncs, un problema interpretatiu de primer ordre. Per què? En primer lloc, és cert que la Unió Europea, amb la directiva de serveis, amb totes les directives i amb la llei d'accés a la informació en matèria medioambiental, ens ha dit al legislador espanyol i a la resta de legisladors europeus no es poden incloure silencis negatius sense una justificació clara. Com us dic, a la llei d'accés a la informació medioambiental el silenci és positiu. En el cas dels electes, però aquí hi ha un dret fonamental, en el cas dels electes que demanen informació al seu consistori, el silenci també és positiu, d'acord? Però en el cas d'un ciutadà que vol accedir a una informació pública que no ha estat publicada encara, potser en el futur ho estarà, però que no ha estat publicada per l'administració pública i se li desestima i se li estima per silenci la seva sol·licitud,
Quina efectivitat té aquest silenci? Quan la pròpia llei està dient que per poder valorar si s'ha de donar accés o s'ha de denegar l'accés ha d'existir una ponderació de béns i de drets o d'interessos, en alguns casos superiors en la seva densitat normativa i en la seva protecció, com serien drets fonamentals, perquè, com us he dit, el fet de que el dret d'accés no sigui un dret fonamental, quan fem la ponderació ha de tenir algun valor. Si hi ha un dret no fonamental enfront d'un dret fonamental, el que té major protecció hauria de ser el dret fonamental. D'acord? Aquesta ponderació que ens obliga a fer la llei, el legislador català la fa directament i diu, bueno, en aquells casos en què l'administració no resolgui, silenci positiu. I tots podem dir, d'acord, aquí el legislador català intenta posar en una millor posició el ciutadà que no veu satisfeta per inactivitat la seva sol·licitud. Però de manera efectiva, aquell ciutadà, el silenci positiu que li aporta? Perquè es pugui donar compliment o satisfacció al seu dret, cal una acció de l'administració pública. No estem en el cas de les llicències urbanístiques, en aquest supòsit, en el qual la tasca per fer efectiu el dret recau en el propi sol·licitant de la llicència. En aquest cas, per poder satisfer el dret cal una actuació positiva de l'administració pública. Els companys que ens han dedicat a estudiar aquest supòsit diuen, bueno, però és que el dret ja se li ha reconegut per silenci. Sí, bueno, sempre i quan no regeixi un límit. Perquè el que ens diu la llei és que no es pot adquirir per silenci el dret d'accés contra l'EGEM. Si regeix un límit, no es podrà entendre que s'ha obtingut l'accés. Però qui ha de fer aquesta operació? El propi sol·licitant. I aquí podríem pensar, i quines són les mesures que té el sol·licitant per poder fer efectiu aquest dret? La llei catalana diu, doncs, aquell òrgan, el titular de l'òrgan que es negui a facilitar l'accés quan s'hagi produït un silenci, sempre i quan el silenci no sigui contra l'EGEM, per tant, aquest senyor o aquesta senyora haurà de fer la ponderació, d'acord? Haurà de facilitar la informació en el termini d'un mes. I si no, sanció, perquè hi ha tot un catàleg de drets, un catàleg d'infraccions i sancions, i aquest supòsit podria ser sancionable d'acord amb la llei. I a la persona, si l'administració continua amb la seva inactivitat i no facilita, fins i tot quan té pendent una espadassa de Damocles, no?, d'una sanció possible per negar-se a facilitar aquesta informació. Però quin és el mecanisme que li queda al sol·licitant? Anar-se'n a la Comissió de Garantia del Dret d'Accés de manera potestativa o bé anar als tribunals de justícia. Però l'efectivitat del dret encara no s'ha materialitzat. D'acord? Per tant, primer, té sentit efectivitat del silenci, vulneració de la llei bàsica estatal, perquè aquí hi ha autors a més que diuen que la regulació catalana és competencialment abusiva, per tant hi ha una inconstitucionalitat per excés de competència del legislador català. Això, per exemple, si heu llegit el tractat de Guixot sobre la llei bàsica estatal, ho diu clarament, és un aspecte de regulació que únicament compet regular el legislador bàsic estatal. I finalment, us deia abans, sembla que la legislació catalana deixa en millor posició al ciutadà. A l'hora de la veritat, el ciutadà haurà de batallar, ja sigui davant de l'òrgan de garantia del dret o davant dels tribunals, d'acord? I el funcionari o el responsable de l'òrgan de torn li pot caure una sanció administrativa, però, en el fons, què guanya el ciutadà? Pot anar als tribunals invocant l'article 29 de la llei de la jurisdicció contenciosa administrativa, pot dir que hi ha una inactivitat de l'administració pública. Aquesta és una opció que plantegen alguns professors de dret administratiu, és a dir, utilitzar el recurs contra la inactivitat de l'administració pública. No? Aquesta seria una possible via per lluitar contra la inacció en aquests supòsits. Però, com veieu, la llei no és fàcilment interpretat. Jo el que us he fet és una interpretació de la llei segons els meus criteris o el meu bon saber jurídic. Òbviament la interpretació autèntica de la llei només la tenen els parlamentaris que la van aprovar. Penseu que és una llei tècnicament no gaire precisa, es va fer en ponència conjunta i això li dona un caràcter a la llei amb alguns punts de difícil interpretació. I en qualsevol cas, com dic, aplicació pràctica, doncs la fareu tots vosaltres. I, com diuen alguns, nos veremos en los tribunales. Moltes gràcies.